però en el recull hi ha tres contes que són clares referències a obres literàries o obres d'art. Un és el retrat de Dora Grau, l'altre seria La colònia hidràulica, que en tot cas ara comento, i l'altre és un que es titula El quadre, que és una referència a El crit d'Edward Munch. En el cas de La colònia hidràulica, l'obra a la qual que he versionat, diguem-ho així, és La colònia penitenciària de Franz Kafka. En la meva època d'estudiant, quan era jove, perquè encara que em veieu molt jove, jo he estat més encara de jove, doncs a la meva època d'estudiant a la universitat va haver una... S'està passant bé? Va haver una assignatura en la qual treballàvem per diferents trimestres autors i així de capçalera, i un d'ells va ser precisament el Franz Kafka. I vam fer grups de treball i el conte que nosaltres vam treballar va ser en la colònia penitenciària. Si l'heu llegit sabreu de què parlo, si no l'heu llegit us recomano que després de llegir el meu, en tot cas, llegiu el Franz Kafka. I és una obra que a mi em va impactar molt. I més quan treballes un conte amb tanta profunditat, perquè ja dic que era la facultat, no? Quan el treballes amb tanta profunditat de veure tots els girs i des d'un plantejament de temàtic, des d'un plantejament estilístic, quan treballes tant, vas entrant d'una manera tal en aquell univers que t'ha creat que encara et va posar més els pèls de punta allò que t'està explicant. I com em passa sovint quan em trobo amb obres que m'impacten, jo sabia, no? Com he dit abans, em sembla, jo sabia que algun moment això sortiria en la meva escriptura. I mira, aquí va trobar el punt en el qual va sortir. En aquest relat, a veure, situem-nos. Jo visc a Barcelona, soc de Barcelona, i allà molt sovint, dic allà molt sovint perquè és el que jo visc, directament, de fet és un problema que tenim arreu, hi ha una carència important d'aigua a l'estiu. Hi va haver una època en la qual fins i tot van tancar les fonts i aquestes coses que es fan per intentar estalviar aigua. I davant d'això, és allò que em vaig preguntar, amb l'evolució que estem tenint avui en dia, no? L'ésser humà, que no siguin capaços de trobar una manera de crear aigua, no? Com ho podem fer? I donant voltes a aquest tema, no sé per què, vaig tenir una referència kafkiana que em va dur a la colònia penitenciària i a partir d'aquí vaig crear la meva colònia hidràulica. Jo he de dir que els que han llegit aquest conte m'han dit que sobretot, o sigui, és un conte de denúncia, això també diguem-ho, jo crec que és un conte de denúncia que es mou en un terreny de ciència-ficció i a mi el que m'han dit els que han llegit és que és realment escruixidor l'efecte que fa. I fins aquí.